la veía en estos fregados, en estas alturas de la bobadina. Bona nit, És que estava... És que tinc un dubte molt gran. En casa o no en casa? Ai, que nerviós estic! Ai, quina suor! Ai, no sé què m'ha passat, Però ha sigut por el vestit de nòvio i entrar-me un calor, un mareig! Ai, en casa o no en casa? En casa o no en casa? Vosaltres què dieu? Que es case. Casa. Sí. Ai, no sé, Que no sé per què em posa així, jo també. Conec a Gitana des de que teníem 14 anys. 14 anys, pare de Déu, senyor. Com passa el temps, Es van conèixer al pare Vitòria. Es van assentar juntets, per ordre alfabètic. Jo, Martínez, i ella, Miralles. Jo, de Salesians, i ella, de les Paules. Imagineu-se. Ella, tot xics. Jo, tot xiques. Ai, al revés. Ella, tot xiques, i jo, tot xics. I de sobte, pam! Els dos juntets a Índia. Això va ser amor a primera vista. Bueno, més bé, hormones revolucionades a primera vista. Però em vaig enamorar d'ella des del primer moment que la vaig veure. Encara recorde al professor Paco Bernate dient-nos que o deixàvem de xerrar o es separava. I mira, fins avui, d'ací un ratet, ja només mos separarà la mort, com diuen en les bodes. Ai, la boda! Ai, quin nervi! I quina remolica de panxa! És que sempre em passa igual, nervis directes a la panxa. I això... Ai, i això que la nostra és la boda perfecta, Estem parlant al final d'un event de bodes que du celebrant-se 28 anys abans de la unificació. Fa 3 anys es van unir, tots els events de bodes es feien 3 events de bodes en la ciutat i des d'entonces jo crec que és un èxit any rere any, estem parlant al final al voltant de 3.000 visitants que venen de tota la comarca i bueno, esperem que siga un event que vagi afiançant-se, que seguisca afiançant-se any rere any i que per supost anem a apoyar any rere any perquè és el que dic, atrau a un munt de visitants i crec que té el suficient atractiu per a que tots aquells que vulguin celebrar la seva boda puguen vindre així i poden trobar totes les opcions per a poder-la celebrar.